Hola, sóc el Manel Puig. Segur que alguns de vosaltres em coneixeu, tot i que ara vaig disfressat per la lluita contra el Covid, però em coneixeu d'haver coincidit amb mi en el nostre estimat camp de golf de Llavaneres. Em dirigeixo a vosaltres per dir-vos que des de feia 3 mesos, aquí a Can Ruti, al nostre hospital, metges, infermeres i tot el personal estem lluitant dia i nit contra aquesta pandèmia. Jo també, com a director de l'Institut de Recerca, estic coordinant tota una sèrie d'accions de recerca. És possible que conegueu que hem estat treballant amb ventiladors, estàvem a punt de quedar-nos sense, i aquí a Can Ruti hem fet fins a una valoració de 5 aparells diferents. Estem fent recerca amb vacunes, amb noves teràpies, i estem intentant lluitar amb projectes de recerca. Em dirigeixo a vosaltres per demanar-vos que ens ajudeu. Tenim unes plataformes de donació, a partir de les quals podeu fer petites o grans donacions que ens ajudin a lluitar contra aquesta pandèmia, aconseguir solucions, vacunes i nous tractaments, i perquè això ens agafi en un futur, si torna, amb tota una molt més forta possibilitat de lluitar i guanyar el virus. Moltes gràcies i feu per nosaltres, però sobretot pels nostres pacients.